de l'empresa. És un dels controls que les forces de seguretat han dut a terme avui de matí per vigilar que es compleixen les restriccions de l'estat d'alarma. No es pot circular si no és per un motiu justificat i les persones que poden continuar fent feina han de dur el certificat que ho acredita imprès en paper. El document ha de recollir les dades del treballador, l'empresa i el seu representant. En les darreres hores, la Policia Nacional i la local han detingut 3 homes, tots a Palma, per incomplir les restriccions del confinament. Un dels detinguts és un jove de 22 anys que fou sorprès per la policia a Llora Baixa bevent alcohol a la plaça Major. També al centre de Palma, la Policia Nacional va detenir un home de 47 anys que anava begut pel carrer. El tercer detingut és un conductor de 39 anys que va fugir d'un control policial a les avingudes. D'altra banda, continuen els controls als ports i als aeroports de les illes. A Son Sant Joan varen operar ahir 12 vols amb els quals arribaren a l'illa 136 passatgers i en partiren 242. L'aeròdrom d'Eivissa va rebre 32 viatgers en 2 vols i unes altres 55 persones abandonaren l'illa en 2 vols de sortida. L'aeroport de Menorca va comptabilitzar l'arribada de 27 persones i la sortida d'unes altres 20.